adaptats a les nostres mascotes. Per exemple, al Canà hi ha l'única platja del Montsià que permet l'accés al millor amic de l'home, la Platjola, on ens porta la Marina Villegas de Canal Terres de l'Ebre. Marina, ens has de dir com és una platja per gossos, que té de diferent, d'especial? Bona tarda, Pere. Doncs bé, d'especial és com totes les platges, excepte de que hi ha distribuïdors, com aquesta paperera, distribuïdors de brossa, perquè puguin ser ecològics i tinguin cura del medi ambient, com estem veient amb aquest usuari i amb el Kiss. Anem a parlar, si us sembla, d'aquesta platja que, com bé deies, és la única de tota la comarca del Montsià que hi poden accedir els gossos. Amb nosaltres tenim el regidor de l'àrea de medi ambient, Jordi Bot. Bona tarda. Bona tarda. Bé, explica'm-nos una mica el funcionament de la paperera i el per què l'heu posat. Sí, bé, aquí ens trobem en el marc de lo que és la Platjola, que és una platja per animals de companyia, una platja que recull totes les característiques, té un accés limitat, que dona seguretat no només als animals, sinó també als usuaris i vianants. I a partir d'aquí, des de fa uns anys, des de l'Ajuntament, juntament en el treball de diferents regidories, turisme, medi ambient i, evidentment, els usuaris, vam decidir adaptar aquesta platja, que està normativitzat. Veiem que no, és una platja verda. És una platja verda i, a més, obté i té diferents guardons, en aquest cas platges verges, bandera blava, i forma part del recorregut del Sender Blau. Veiem que ens tens preparat aquí, Jordi. Sí, és un dispensador de bosses per aportar, que forma part de les diferents campanyes que fem des de l'Ajuntament per a conscienciar no només del bon ús, de les bones pràctiques amb els animals de companyia, sinó també del municipi en general, i animem a que la gent i els veïns recullin les defecacions dels animals. Tens animal de companyia? Jo sí, jo tinc un animal. Me lo regales? Evidentment, moltes sí, gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies. Bé, precisament amb nosaltres tenim a Elsa Chimeno. Bona tarda. Bona tarda. Bé, tens una botiga d'animals, amb perruqueria i tot. Explica'm una miqueta els avantatges i els beneficis de poder portar els gossos a una platja. De beneficis hi ha molts, i sobretot per la qualitat del pèl, per la pell, per reduir al·lèrgies, reduir problemes de la pell. Després també va molt bé per a les articulacions, per a gossos que han tingut alguna operació, per a poder nadar a dintre a la platja i estar i recuperar-se prou bé. És com una fisioteràpia. Això va molt bé. Després, està el benefici del divertiment, de passar-se-ho bé, d'estar amb altres animals, d'estar amb altres gossos, estar amb més gent. És una platja que està molt bé per a sociabilitzar-se. En aquest sentit, el del cabell, especifica'ns si és exactament... És dels beneficis, ens ajuda a la dermis. La dermis per a recuperar-la d'algun traumatisme, d'algunes picadures, de qualsevol coseta que li hagués pogut sortir. I per a ajudar a fer muda. I la... Claro, ara estem en... I en l'aigua de la mà... Sembla que la platja per gossos del Montsià permet l'accés a les nostres mascotes, però en canvi li dona certes dificultats a la cobertura de la nostra companya, la Marina Villegas, de Canal Terres de l'Ebre. Aquí, per cert, ja des d'aquí li dic que com a propietari de mascota, el proper cop que vagi cap allà, pot comptar amb mi per anar a fer un passeig allà. Prendre un cafè i treure a passejar el gos amb la Marina Villegas de Canal Terres de l'Ebre. Això sí, els usuaris d'aquesta platja que abans ens ensenyaves ens recomanen venir aquí? Bona tarda, Pere, de nou. Doncs bé, ens hem anat a fer una passejada amb aquests gossos. Doncs anem a preguntar-li això que em comentaves. Tenim amb nosaltres a Oriol i a Anna, usuaris d'aquesta platja. Oriol, comencem amb tu. Tu ens recomanes venir a aquesta platja a tota la gent que tingui gossos? Sí, la veritat és que és un puesto molt idíl·lic i molt relaxant per a que poguéssiu vindre els animals de companyia i, de passo, pues, també per als amos pues, poder prendre el sol en tranquil·litat mentre els gossos estan aquí disfrutant. Perfecte. I tu, Anna, com valores esta platja, tots aquests mesos que has anat venint? És una bona alternativa pels gossos? La veritat és que és una molt bona iniciativa, ja que així també fomenten que se puguen sociabilitzar d'uns als altres i això és un territori que ho permet.
Perfecte, doncs moltes gràcies als dos. De jo te torno a l'àrea. Sí, eh? I bé, Pere, s'ha portat perfecte. I bé, Pere, nosaltres així acabem amb aquesta posta de sol a la platja de la Platjola, l'única platja canina de la comarca del Montsià.